I avui, taller d'escriure en català als alumnes de l'Escola Jacint Verdaguer de Sant Sadurní d'Anoia. Una maratoniana jornada on tots els alumnes de l'ESO han rebut les indicacions dels monitors d'escriure escolar per saber les mínimes normes per començar a jugar a aquest joc. Amb el suport incondicional de tots els professors, tutors i tutores, que, amb la seva col·laboració, hem assolit aquest èxit que tots volíem. També hem de destacar, sobretot, la bona predisposició dels alumnes, que, passats els primers minuts de sorpresa, han albirat un món de moltes possibilitats catalanes, que d'una manera lúdica i divertida ampliaven el seu lèxic. Us esperem a la final. I no oblideu, podeu seguir jugant i entrenant amb el joc del catamots, tant per Android com per iOS. Un món de mots a les vostres mans.